Hola, bones. Aquí us presento la Nesochin San Vicencis, o també en diuen oca nené, o oca Hawaii. Aquestes tenen història també perquè van venir junt amb altres animals d'un senyor que no se'n podia fer càrrec. Són molt entranyables i molt efusives, diríem efusives, perquè sempre fa aquesta reverència. És la manera de saludar que té. És originària de Hawaii i és molt entranyable i familiar. El mascle i la femella són gairebé idèntics. Tot i que passen la major part de la seva vida al terra, són capaces de volar. Bueno, doncs aquí amb les oques nené em despedeixo de tots vosaltres, que tingueu molt bon dia, molta salut, molts somnis alegres i fins ara!